Molt bona nit a tots, senyores i senyors membres de la Corporació Municipal, senyores i senyors membres de la Junta de Festes, reina de les festes de 2013, Lorena Traver, Vidal, i dames de la ciutat, Rocío, Ana Robles, Ana Mas i Matilde. Senyores i senyors, sempre per aquestes dates de gener es dona a conèixer el nom de la reina i dames de la ciutat per al present any. I amb aquest motiu ens hem reunit tots els presents per formalitzar i donar a conèixer a les joves vilarrealenques que rebraren festes de maig la distinció i l'honor d'ostentar aquest encàrrec singular que dona prestància a la festa. En presència de la reina i dames de la ciutat 2013, iniciem l'any amb noves il·lusions, actes oficials i festius que tindran lloc a la ciutat i que comptaran amb la presència del que és la representació de la dona de Vila-real. La Junta de Festes ha proposat, i així ho han acceptat, a les dames de la ciutat 2014, per a que reben aquest nomenament, un compromís que estic segur han acceptat amb alegria i que els permetrà viure un temps intens i especial. En aquest acte, rebran la benvinguda a la festa de mans de les joves que abans d'elles han dut a terme la seva comesa. Seguidament, té la paraula el president de la Junta de Festes, José Pascual Colás Ventura. Avui comença el calendari fester anual, en un acte tan especial i emotiu com és el nomenament de la reina de les festes de l'any 2014 i la seva cort d'honor. Sense més preàmbuls, en primer lloc, la dama de la ciutat 2013, Rocío Artero Falcón, li dona la benvinguda a la que serà dama de la ciutat 2014, Míriam Sánchez de la Nieta Menero. La dama de la ciutat 2013, Ana Robles Nostror, dona la benvinguda a la que serà dama de la ciutat 2014, Marina Mata Coloma. Seguidament, la dama de la ciutat 2013, Ana Mas Carda, que li dona la benvinguda a la que serà dama de la ciutat 2014, Belén Héctor Nebot. I per últim, la dama de la ciutat 2013, Matilde Fonfrí Ayet, que li dona la benvinguda a la que serà dama de la ciutat 2014, Carmen Maria Folch Giral. Ara ja coneixem el nom de les joves que el proper mes de maig seran proclamades dames de la ciutat 2014. Amb elles, així presents, a la sala de plens de l'Ajuntament de Vila-real, rebrem amb la presència de tots vostès
a la jove vilarrealenca que ha sigut elegida per la Junta de Festes com a reina de la ciutat. Gràcies a tots per la seva presència i atenció i els convidem a viure un any més aquest acte emotiu per a tots, de forma especial per a les seues protagonistes. Rebem, ara sí, a la que serà proclamada reina de les Festes de Vila-real 2014, Paula Rico Manrique. Hem donat la benvinguda a la Cort d'Honor de 2014 i ara estem esperant a poder donar-vos l'enhorabona a la Reina i Dames 2014. Pues jo sóc Paula Rico Manrique, sóc la reina de festes del 2014 i elles són les meues dames, Carmen Maria, Belén, Marina i Míriam. Què tal els primers moments com a reina de festes, Paula? Pues molta emoció, és un sentiment molt gran i la veritat que estic molt emocionada.